i les vivendes tendeixen a tenir menys habitants, però a tenir més superfície per habitant. Això dona uns augments a futur importantíssims des del punt de vista de la superfície edificada. Si nosaltres estem pensant en el que tenim ara, estem pensant que els metres quadrats edificats quasi bé doblaran, les emissions estaran creixent, els consums d'energia estaran creixent, les emissions també i la superfície també. O sigui que estem, grosso modo, amb un plantejament quasi bé de col·lapse, si seguíssim fent les coses com fins ara, o sigui, si seguíssim construint amb els models que nosaltres hem empleat fins ara. Doncs tenim, sembla, des del punt de vista del científic, ens hem posat entre tots d'acord que sembla que l'augment de les nostres emissions podrien arribar fins a un cert punt com per no comprometre el futur si deixéssim que el nostre clima augmentés una mitja de 2 graus. Això és, diguem-ne, el tope que ens podem permetre. I per tant, a partir d'aquí hi ha com un repartiment d'emissions i per tant de consum d'emissions que per sectors es van distribuint. Tenim que si nosaltres continuéssim, si nosaltres atenguéssim a la demanda necessària de construcció dels pròxims 30 anys, de la manera de construir com tenim fins ara, ens menjaríem nosaltres sols, només amb el sector de l'edificació, totes les possibilitats d'emissions de CO2 que tenim pel conjunt del desenvolupament, per la indústria, etc. Per tant, el que necessitem és dràsticament baixar aquestes emissions. És per això que la Unió Europea, que és una part petita d'això, però és una part, està obligant o està generant aquesta directiva de la Net Zero Building. Per tant, nosaltres sembla que si pel conjunt de l'edificació amb el futur plantegem una disminució a la vora d'un 23%, estaríem amb respecte d'aquests horitzons. Vol dir que mirant de lo que estem consumint ara, amb respecte de lo que tindrem, haurem de reduir fortament les nostres emissions. I això comporta una mica el que començava al principi. Hem de canviar dràsticament la nostra manera de construir i de fer les ciutats i els edificis. Algunes idees que nosaltres ens trobem i que llançarien aquí. Nosaltres, algunes idees que hem de canviar. Nosaltres hem sigut formats com a tècnics, però també com a usuaris, com a usuaris potencials i usuaris de l'arquitectura i de la construcció, pensant en què els edificis tracten de formes que compleixen una funció, que són maques, etc., que compleixen una ordenança. I aquestes formes produeixen problemes, bàsicament climàtics. Tinc una finestra molt maca que té molta vista, però deixa entrar el sol i calenta l'interior. Per tant, aquestes formes provoquen problemes climàtics a l'interior que es resolen amb màquines, que si pot ser no es veuen. Per tant, la construcció genera problemes climàtics i les màquines que consumeixen energia els resolen. Però, en definitiva, l'arquitectura i la construcció en primera instància és la producció d'un clima interior. Aquí teniu un termiter al mig de la sabana australiana que les larves de termita no viuen si no hi ha una temperatura constant i higrometria de 16 graus aquí. Aquí tenim un salt tèrmic natural quasi bé de 40 graus dia-nit.
Veieu com les termites, només gestionant el fang de la seva base, la porositat, la radiació solar, l'aire, aconsegueixen amb la construcció unes condicions que difícilment nosaltres aconseguiríem amb màquines sofisticadíssimes. I ells sense cap consum d'energia fòssil, gestionant la geotèrmia del terreny. Per tant, per les termites, aquesta és la ciutat perfecta, la màquina perfecta i l'arquitectura perfecta. Nosaltres hem de trobar el nostre propi termiter. Nosaltres hem de trobar la nostra construcció que és capaç alhora de resoldre els problemes climàtics i funcionals sense necessitar les màquines de forma troncal. No dic que no facin falta màquines, però les màquines sempre seran com un complement i no com el que vertebra la nostra construcció. Jo crec que això és bàsicament a el que ens enfrontem, bàsicament amb això. Això és un petit plano, una síntesi que nosaltres hem desenvolupat des del despatx, que parla una mica de quins són els punts, quins són les bases a l'afrontar un projecte d'edificació hem de tenir en compte. Per un cantó tenim el propi clima. Qualsevol indret del món pot ser definit per la seva topografia climàtica. Amb la mateixa precisió que els meridianos i les latituds, cada indret del món té un clima. I el coneixement profund d'aquest clima ens permet construir, perquè la construcció és, d'alguna forma, la gestió d'aquest clima, no la producció d'un clima nou, sinó la gestió d'aquest clima. I això vol dir aigua, i després tenir en compte els recursos. Quins són els recursos del lloc? Doncs això són la radiació solar, l'aire, els materials propers, no els que venen de l'altra punta, els propers, l'aigua, la vegetació i els propis residus. Per tant, amb el clima i amb els recursos, nosaltres podem establir estratègies bioclimàtiques, o sigui, estratègies de produir amb això un clima no artificial, sinó un clima natural, però que és diferent del clima preexistent. Per tant, podem fer que la cultura i la tradició ens permet veure com dintre d'un entorn molt calorós podem fer entorns frescos, o dintre d'un entorn fresc, etc. Això és la construcció. Finalment, els sistemes constructius que permeten respondre a aquest bioclima, la maquinària que complementa això i, finalment, entendre que els materials que estem utilitzant en aquest edifici tenen una vida útil i, per tant, pot ser que hi hagi materials que formen part d'un edifici durant un temps determinat, però després es poden reciclar amb altres edificis o amb altres usos. Per tant, un material no ha nascut només pel nostre edifici, sinó que el nostre edifici, d'alguna forma, és un suport de materials durant un temps. I, per tant, acostar-se a aquesta idea de matèria prima circulant, d'una matèria prima que va circulant amb un cercle tancat i que forma part d'un i un altre i un altre i un altre edifici. I no senzillament lineal, extraiem materials, construïm edificis i els enviem a l'abocador i tornem a extreure. Mirar de tancar el cicle. Això són alguns exemples de coses que hem fet o que estem fent al despatx que poden il·lustrar una mica aquesta idea. Entenc que estem entre professionals, empresaris, gent d'acció, gent de concreció, i jo voldria no quedar-me amb una part teòrica, sinó mirar d'ensenyar-los almenys el que estem intentant fer. Torno a dir, nosaltres no tenim la solució. Nosaltres i molta gent estem pensant en com obtenir aquesta solució i, per tant,
Aquestes són, des del nostre despatx, les coses que estem mirant en aquest sentit. Això és una proposta per l'ampliació de l'Hospital Oncològic aquí a Barcelona, un campus de recerca biomèdica lligat amb l'hospital. Això, veureu, no és un campus idíl·lic que al mig de les autopistes mira de fer com un jardí i uns edificis que reprodueix la naturalesa, sinó ha estat plantejat com una infraestructura, amb la capacitat, amb l'eficàcia de les pròpies infraestructures que permet, en aquest sentit, amb uns grans jàssenes metàl·liques de cantó a cantó que contenen els nuclis de comunicació vertical, passadissos, i unes lloses de gran canto de formigó que es recolzen amb dos cantons i que acaben produint amb l'interior, amb aquests patis, etc., que acaben produint les condicions idònies de llum, etc., per treballar. Aquesta infraestructura, alhora, des del punt de vista de la seva massa, de la seva envolvent, és una infraestructura activa, o sigui que permet incorporar dintre de la seva estructura gran part de les condicions de confort del clima del seu interior. I a l'interior, amb aquest àmbit ple d'autopistes, de cotxes, de soroll, genera al seu interior unes condicions de llum, de quietud, de clima adequades per la feina, per la relació i també per la relació entre les persones i relació amb la natura. Per tant, és un edifici que mira de fer front a la ciutat entre l'aeroport i el centre de la ciutat, per tant aquí no hi passa la gent caminant, hi passa la gent amb cotxe, i el que fa d'alguna forma és generar aquest front edificat que lliga l'aeroport amb el centre de la ciutat. Això és un gran hospital que vam fer a Reus, en unió amb la constructora Dragados, on bàsicament una de les grans les aportacions en aquest edifici van ser la necessitat d'industrialitzar gran part de la construcció per atendre amb un termini de plaç acurat, però també per atendre amb una qualitat i amb un reciclatge d'aquests materials, de forma que amb sistemes d'indústries del voltant, d'indústries locals, es desenvolupen peces que són ensamblades. Jo crec que això també és molt important. Quan un industrialitza, òbviament té més qualitat, augmenta el cicle de vida dels materials perquè en la mesura que els materials són ensamblats es poden desensamblar, la precisió i la qualitat dels materials de les components permet estalviar material per cada un d'ells, i després amb elements, com en aquest cas de formigó, amb elements d'un cert pes, el que ens assegurem és que la construcció serveixi per nodrir un teixit industrial local. Quan nosaltres hem construït a l'hospital, doncs no només tenim un hospital, sinó que tenim la garantia de que aquell hospital ha sigut produït per indústries del seu voltant i, per tant, ha sigut també una inversió amb el teixit industrial local. Això també és sostenibilitat. Amb respecte de que els materials vinguin de l'altra punta del món, la mà d'obra de no sé on, i quan acaba tot el circo aquell, tenim l'edifici, però resulta que els diners han anat a parar no sé on. Per tant, tots els elements, com són ensamblats a partir d'elements prefabricats, això són banys, els banys que venien fins i tot amb el rotllo del paper de vàter, tot exactament fet i enllaçat. Però el que volia parlar bàsicament és el vestíbul de l'hospital. El vestíbul de l'hospital és com una mena de carrer cobert de 250 metres de llarg, que té aquesta forma, i que la nostra aposta i la nostra execució és que
fos un vestíbul que no fos climatitzat, o sigui que tot el confort, les condicions interiors de clima es aconseguissin sense cap aportació de màquina i sense cap consum d'energia convencional.